Molt bé, doncs veient que ja som una mica més i que tots ens sentiu correctament, doncs anirem a iniciar aquesta sessió. En primer lloc, dir-vos a tots, donar-vos a tots la benvinguda en aquesta sessió que pels motius evidents doncs, hem de realitzar per videoconferència, però que habitualment doncs, anem realitzant de forma habitual en el col·legi per anar presentant aquelles novetats que el col·legi va generant. Dins d'aquesta línia és la que està programada aquesta sessió. Aquesta sessió, en primer lloc, el que us volia dir, que era una sessió que teníem pensada i programada per el dia de Sant Jordi, en la qual volíem presentar el que eren les noves publicacions i les eines que hem posat al vostre abast, però per motius també del confinament i una mica tot sobrevingut, no va poder ser el dia de Sant Jordi i l'hem hagut de programar per avui, dia 28. En la sessió d'avui presentarem els dos darrers manuals de la col·lecció d'energia que ha editat el col·legi, el manual energètic de façanes i el manual energètic de cobertes. Ens el presentarà el ponent que l'ha redactat, en el qual se us posarà doncs, què és tot allò que hi podeu trobar en aquests dos manuals. I posteriorment, jo mateix us presentaré el que són les darreres eines també que hem presentat. Tot això sempre les podeu veure de forma habitual en el que són les notícies d'actualitat que anem penjant en la pàgina web del col·legi. I són unes eines doncs, que esperem que us puguin servir i que us explicaré en la segona meitat de la sessió. Abans de començar, sí que us volia dir dos qüestions d'organització. Una és que si podeu tenir doncs, el micròfon apagat, millor, perquè si no es fa difícil el poder gestionar el que és tota la conferència. I l'altra qüestió és una qüestió d'organitzar la qüestió de les preguntes. En una primera sessió, el ponent us exposarà doncs, els dos manuals i el que sí que us diria és que les preguntes les féssiu un cop acabat a la seva exposició. O sigui, un cop ell hagi acabat podreu fer les preguntes, si podeu us les reserveu i les feu en aquell moment i el mateix en la següent sessió. Doncs, sense més, dono la paraula a Josep Soler, doncs, que és el ponent de la primera part de la sessió i l'autor del manual energètic de façanes i del manual energètic de cobertes. Sense més, Josep, doncs, pots començar. Josep, tens l'altaveu apagat i no et sentim. Lògic. Si s'apaga l'altaveu no em sentiu. Molt bé. És el que té la tècnica. Molt bé, moltes gràcies. Aquesta tarda doncs, m'han demanat que us presenti el manual que el col·legi m'ha demanat elaborar per tenir una eina més, un manual, en aquest cas, que ens servís als tècnics per tenir una mica recopilada la informació, especialment pel que fa referència a tots els temes d'aïllament tèrmic en cobertes i façanes. I el que faré doncs, és presentar-vos el contingut. La idea no és llegir-vos-el, perquè si no ja no tindria sentit el manual. La gràcia és que us el llegiu vosaltres. Bé, aviam. Compartir. Bé, en principi són dos manuals, manual energètic de façanes i manual energètic de cobertes. Els dos tenen una estructura similar, aquí he reproduït doncs, la portada dels manuals, i tenen una estructura que tenen una presentació, una introducció històrica a el que són les cobertes, les façanes i la incorporació d'aïllament i conceptes d'estalvi energètic tant a façanes com a cobertes, cada un específic. I després hi ha una sèrie d'apartats que anirem veient ara en la presentació. Són conceptes tècnics fonamentals, bàsicament doncs, aquelles coses que hauríem de saber els tècnics que fa referència doncs, a les característiques de productes, de fenòmens físics, etc. Hi ha una visió general de lo que són els productes aïllants, les característiques ambientals dels aïllants. Aquest és algo innovador perquè fins ara doncs, n'hem parlat relativament poc de característiques ambientals. Hem parlat bastant de característiques tècniques, però menys de característiques ambientals. Un apartat que fa una discussió sobre el cost de productes. Aquest cost de productes, òbviament, és un apartat que sempre és, doncs, té una durabilitat molt curta perquè els costos varien i són volàtils. Un apartat que fa referència al dimensionat i selecció de productes,
Un apartat que és el nucli potser més important, que és una avaluació de diferents tipologies constructives amb alguns criteris d'avaluació. I finalment, doncs, la metodologia que s'ha fet servir especialment per elaborar el capítol 8è. Anem a veure. Si pensem en el primer apartat, que feia referència a conceptes tècnics fonamentals, us trobareu doncs, amb apartats que fan referència doncs, a la conductivitat tèrmica, què és, quin és el concepte estadístic que hi ha doncs, darrere de la conductivitat tèrmica. A vegades tendim a pensar que és un valor fixe i no deixa de ser doncs, un valor que s'obté a través d'anàlisis o de mostrejos estadístics. Similar, per exemple, a la resistència característica del formigó, que tampoc és una cosa fixa, sinó que depèn d'uns avaluadors, etc. Alguns aspectes que poden fer referència a la durabilitat de la conductivitat tèrmica, productes que són estables al llarg del temps, productes que són variables al llarg del temps, doncs aquestes característiques les anirem veient. També tindreu doncs, una sèrie de taules en les que podeu trobar no tant els valors en si que es pretenen donar als diferents productes i materials, sinó quin interval de valors. També una de les qüestions que a mi m'interessa és que moltes vegades doncs, parlem dels materials com si fos un únic material. Els materials solen ser famílies de materials, no és el mateix un totxo A que un totxo B, no és el mateix un aïllant A que un aïllant B. I dintre d'una família d'aïllants, doncs, dintre de les llanes de vidre, per exemple, doncs, n'hi ha infinitat de productes, amb característiques diferents. Això és el que ho fa atractiu, però també és el que ho fa complexa. Vull dir, no, si val a dir llana de vidre, doncs, no, tot doncs, n'hi ha doncs, des de 40 mil·liwatts de conductivitat tèrmica fins a 30 mil·liwatts de conductivitat tèrmica. I de 30 a 40 doncs, hi ha una diferència. I n'hi ha doncs, productes que són més adequats per a unes aplicacions i per a altres. Això és el que pretenem que aquest manual ajudi els tècnics, doncs, que no tenen per què ser necessàriament especialistes en temes d'aïllament, a avançar en aquest tema. Un altre, per exemple, paràmetre que està en discussió, i jo n'he recollit petits trossos per il·lustrar la xerrada d'avui, perquè no sigui només un monòleg, doncs seria doncs, el concepte de resistència tèrmica i com la resistència tèrmica pot variar a través del gruix segons la conductivitat tèrmica dels materials. De forma doncs, que amb gruixos petits la diferenciació entre materials és petita, però quan els gruixos comencen a ser importants, ja a Espanya i a Catalunya comencem a tenir gruixos que comencen a ser doncs, ja doncs, de l'ordre de 100, 120, 140 mil·límetres. A partir d'aquí, doncs, escollir un material d'una conductivitat o d'una altra pot tenir una certa transcendència també des del punt de vista de la resistència tèrmica. Un altre aspecte, per exemple, que es toca és el tema de permeabilitat al vapor dels diferents materials. Quant a la permeabilitat, la resistència a la difusió i com s'expressen aquests valors. Es poden expressar en valor absolut o amb el típic valor adimensional, factor mu de transferència en relació a l'aire. O els factors de resistència a la difusió, valor Z, o els valors SD de gruix d'aire equivalent. Bé, totes aquestes qüestions estan més o menys explicades en el manual perquè els tècnics doncs, els puguin fer servir de consulta, de referència, en cada moment doncs, que necessitin parlar d'aquests termes o que necessitin entendre doncs, alguna vegada informació que rebem dels fabricants o de bibliografia i que no sabem entendre ben bé perquè no està expressada amb les unitats o amb els sistemes que nosaltres tenim més costum de fer servir. Un tema important també a no perdre en compte en el cas dels productes aïllants, jo diria tots els productes de construcció, encara més els productes que són vistos, els productes que formen la part interior o la part exterior de l'edifici, és la reacció al foc. No? La reacció al foc, amb aquests últims 10-12 anys, ha passat de les classificacions nacionals que teníem als diferents estats d'Europa a una classificació europea. Aquesta classificació europea són les euroclasses, les classes doncs, A1, A2, B, C, D, E, amb els indicadors de fums i gotes, S1, S2, S3, D0, D1, D2. Això doncs, està una mica més aprofundit dintre del manual per tenir una idea més clara de quins riscos correm o quins riscos no tenim segons el tipus de productes que decidim escollir, segons el risc que pugui tenir intrínsecament l'edifici o l'aplicació on s'inclouen aquests productes. Després passem a tot un apartat
de conceptes tècnics que es fan servir en el camp dels aïllaments, que fan referència, per exemple, a característiques mecàniques. Amb certa freqüència veig que els tècnics confonem o no tenim prou clar apartats o conceptes com poden ser la resistència a compressió, la deformació sota càrrega i temperatura, la fluència, la compressibilitat, etc. Diferents paràmetres. I encara menys en la forma que estan expressats en el codi de designació del que trobem a les etiquetes. Per exemple, els famosos CS o els DLT o els CF, tots aquests paràmetres, totes aquestes qüestions, per als que no sou especialistes amb el camp de l'aïllament, és a vegades una cosa jeroglífica. Bé, és la forma que s'ha trobat a nivell europeu de poder expressar les característiques dels productes i que es puguin entendre des de Suècia fins a Espanya, o des d'Itàlia fins a Noruega. Per tant, és una manera que tenim d'expressar, però que moltes vegades els tècnics on no tenim l'habilitat de saber llegir o en un moment determinat sabem més o menys de què va la cosa, però no sabem exactament què vol dir. Bé, sempre hi ha la possibilitat de recórrer i llegir-se les normes, però això és un via crucis que no desitjo, no us el desitjo a vosaltres. No? Llavors, el manual el que pretén, d'alguna manera, amb unes fitxes relativament senzilles, recollir quin és el concepte que hi ha darrere de cada característica, com s'expressa d'acord amb les normes i algunes referències a quina és la norma d'assaig, si en algun moment determinat s'haguessin de fer alguns assaigs o s'hagués de fer referència als assajos corresponents per a aquestes característiques. Això ho tenim per característiques mecàniques, ho tenim de forma semblant per característiques en quant al comportament a l'aigua. El comportament enfront a l'aigua és una característica que en els materials aïllants té certa importància perquè el poder aïllant dels materials aïllants ve determinat bàsicament per al contingut d'aire o de gas que pugui haver-hi a les cel·les o entre les fibres dels materials. Si l'aire o el gas es substitueix per aigua, l'aigua té una conductivitat tèrmica bastant més alta que l'aire i, per tant, la conductivitat tèrmica s'empitjorarà. Per tant, aquest és un paràmetre a tenir en compte i aquí tenim els típics caracteritzacions d'immersió d'aigua o d'absorció per immersió parcial o per immersió total o per difusió, de manera que apareixen els diferents valors que després trobarem en els codis de designació que trobem a les fitxes tècniques o a les declaracions de prestacions o a les etiquetes. Aquests són els llocs on trobem les característiques dels productes, però els hem de saber llegir. I la idea que hi ha en el manual és ajudar-vos a saber llegir això perquè ho pugueu entendre i no haver de recórrer a haver-vos de llegir una vintena de normes, que és el més farragós que es pugui imaginar. Igual que hem fet amb les característiques mecàniques o amb les característiques enfront a l'aigua, hi ha uns paràmetres que fan referència a les característiques en quant al comportament acústic dels diferents materials, com pot ser la resistència dinàmica, com pot ser la resistència al flux de l'aire, com pot ser l'absorció acústica. I, igualment, en cada cas, ens trobem les normes que es fan servir per les mesures d'aquestes característiques i com s'expressen o com trobem els resultats, per exemple, en les fitxes tècniques. Un altre paquet de característiques que solem tenir en els productes d'aïllament són els conceptes fonamentals de durabilitat. En aquest cas, el comportament dels diferents productes enfront de cicles de gel de gel. La capacitat que té un producte de suportar aquests cicles d'oscil·lació de temperatura, humitat i aigua sense que es produeixin degradacions en el propi material aïllant. No vol dir que tots els materials per totes les aplicacions hagin de complir totes les característiques, sinó que cada un d'ells o en cada aplicació requerirà unes certes qüestions. Aquí, senzillament, he volgut reproduir molt ràpidament, amb una taula que trobareu també en el manual, les normes de referència dels diferents productes que es fan servir com a aïllament, per exemple, per especificar en un projecte, per especificar en un plec de condicions, haurem de dir que el
producte que sigui, doncs és conforme o s'adequa a la norma doncs, que li correspon. En el cas del poliuretà seria la 1315 o la 1362 per les llanes minerals o la 1371 per les fibres de fusta. I després, també, en quant a les característiques, la identificació que figura en el codi de designació, que figura les etiquetes, i la norma d'assaig, de manera doncs, que podrem veure o podreu veure més fàcilment quan veieu una declaració de prestacions o una etiqueta, doncs si diu MU1, vol dir doncs, que el MU fa referència a la permeabilitat al vapor, la norma d'assaig és la 12.086 i U és el valor de la permeabilitat al vapor. Si veiem CS10I 300, doncs sabem que la resistència a compressió serà de 300 kilopascals, es mesura conforme a la norma EN826, de forma que amb una simple taula pràcticament podeu donar d'un cop d'ull entendre de què s'està parlant amb una declaració de prestacions o amb una fitxa tècnica o amb una etiqueta d'un producte. Un altre capítol o un altre apartat o conjunt de capítols que hi ha en el manual és una visió genèrica dels diferents productes aïllants que solem trobar en el mercat. Trobem unes informacions detallades per llana de vidre, poliestirè expandit, poliestirè extruït, llana de roca, poliuretà policianurat, llanes minerals insuflades, poliuretà projectat, i unes informacions menys detallades, perquè no he pogut trobar prou informació o la informació que tens no és prou contrastada, doncs d'aglomerats de suro, de vidre celular, de llanes vegetals, d'enfoltrats textils, de films reflexius, de blocs de formigó celular, de morters amb varis lleugers, de blocs multialveolars, etc. En cada un d'aquests apartats, en cada un d'aquests materials, he intentat reproduir també una forma de fitxa, de taula, de forma que sigui de lectura el més fàcil possible. Vosaltres m'haureu de dir després si ho hem aconseguit o no ho hem aconseguit, doncs que es pugui identificar el producte a través doncs, d'imatges o a través d'una descripció, una lleugera informació de quin és el procés de producció. Moltes vegades els aparelladors, que som els experts en materials, no tenim ni remota idea de com es fabriquen els productes. I penso que hauria de formar part de la nostra cultura. Llavors hi ha una identificació del procés de producció, quina és la norma de referència que es fa referència a aquell material, quines són les característiques tècniques més rellevants des d'un punt de vista tèrmic, acústic, de condicionament acústic, de reacció al foc, de comportament mecànic, de comportament a l'aigua, aspectes sanitaris o higiènics que puguin anar lligats a aquell material, i després una descripció o una enumeració de les aplicacions principals. Per què es fa servir els productes d'aquesta família de productes? Llavors doncs, teniu una sèrie d'aplicacions, doncs, uns es fan servir més per façanes, altres més per cobertes, uns per aplicacions sota càrrega, altres per aplicacions sense càrrega, etc. I després doncs, una sèrie de fortaleses, febleses, oportunitats i amenaces de cada família de productes. Finalment, també hem intentat posar doncs, una evolució tecnològica. Què és esperable que passi amb aquests productes en un futur? Quina és l'evolució que estan tenint els materials, doncs amb uns és l'optimització dels processos de producció, els altres és la incorporació de nous materials o l'optimització d'algun dels components, resines, etc. Perquè tingueu una idea també general, doncs hem recollit en una taula doncs, les conductivitats tèrmiques, el paràmetre aïllant tèrmic per excel·lència, del que són els productes aïllants i el que són els productes de construcció. I dintre dels productes aïllants, l'interval en el qual doncs, podem trobar els productes. Més o menys els trobem avui per avui en aquests intervals. Això dona una visió global, una visió no detallada, la visió detallada l'haureu de buscar en cada proveïdor, però sí una visió genèrica de lo que és esperable. Si és difícil trobar coses que s'escapin molt d'aquests rangs que estan definits. En quant a les característiques ambientals dels productes aïllants, hem definit una petita part que fa referència a lo que és la unitat funcional, com es mesuren, com es poden comparar diferents productes que siguin equivalents des d'un punt de vista de la seva funció. No té sentit comparar doncs, el formigó estructural amb la llana de vidre d'aïllament, perquè no tenen funcions iguals.
Això és obvi amb l'exemple que acabo de posar, però no és tan obvi si vull comparar dos productes aïllants. Un producte aïllant de llana de vidre i un producte aïllant de polistirè, si no s'utilitzen de forma que produeixin el mateix efecte tèrmic, el mateix aïllament, tampoc té sentit. Un producte molt aïllant segurament tindrà impactes més grans que un producte menys aïllant. I això és una cosa que s'ha de tenir en compte en la comparació. Després, altres paràmetres que considerem, el cicle de vida. El cicle de vida no és el mateix que considerem només l'etapa de producció o que considerem l'etapa de producció i les etapes posteriors d'utilització o final de vida. No és el mateix, o hauríem de tenir comparar els productes en el context de l'edifici. No és el mateix un aïllant per reomplir façanes que un material per suportar càrregues amb cobertes. Per tant, és una cosa que hauríem de tenir en compte. La quantitat que se n'utilitza, les dades secundàries, en la modelització ambiental dels elements constructius, es parteix sempre de dades secundàries. Dades secundàries que poden ser de matèries primes, minerals, orgàniques. Bé, que siguin d'una representativitat geogràfica o d'una altra, també té certa transcendència. Considerar, per exemple, una llana d'ovella produïda a Nova Zelanda i transportada a Espanya, doncs, potser el problema no és la llana d'ovella, és el transport que porta associat. Llavors, la representativitat geogràfica és una cosa a tenir en compte. L'avaluació completa dels indicadors, si realment només mirem un sol indicador, per exemple, el més utilitzat, el global warming o l'efecte hivernacle, doncs tindrem una visió parcial del comportament d'aquells productes. I els escenaris d'utilització o de reciclatge o de reutilització. Si no som coherents entre si, doncs la comparació pot ser poc adequada. Per fer això, vaig agafar una sèrie de materials aïllants i partint d'una mateixa base de dades, de la base de dades francesa en aquest cas, i dels valors per defecte que el Ministeri francès proposa com a valors representatius penalitzants, per tant, són valors que estan del costat de la seguretat a França, doncs els diferents paràmetres, diferents impactes, diferents materials i els valors que obtenim. I, senzillament, el que hi ha són unes taules comparatives, aquí en tenim unes, d'energia primària i d'efecte hivernacle, són els més habituals, però no els únics, bàsicament per posar en evidència que no hi ha materials guanyadors i no hi ha materials perdedors. Segons quin impacte considerem, un material tindrà més o menys impactes i s'haurà d'analitzar cas per cas quin és el més adequat. El capítol que fa referència al cos és un capítol volàtil i necessitàvem aquest capítol per poder després fer avaluacions d'elements constructius una mica més complexes i tenir idea de quins serien els impactes econòmics. Senzillament, el que hem fet és, a través de les bases de dades de preus de materials, establir una correlació entre la resistència tèrmica, que és el paràmetre base que mesura l'aïllament tèrmic, en relació al cost en euros per metre quadrat. De forma que s'obtenen unes dispersions o uns gràfics de dispersió on es troben l'entorn dels diferents productes. I, senzillament, el que hem fet és establir un valor mínim, un valor màxim i un valor mitjà dels productes més habituals. Fixeu-vos que en molts casos a la construcció tenim intervals molt grans. Vull dir que hi ha possibilitat d'optimitzar els costos de determinats elements constructius sempre i quan sapiguem escollir adequadament el producte que té una millor relació prestacions-preu. Això ho hem fet tant per façanes com per cobertes. I després, senzillament, passem a l'apartat de dimensionat i selecció de productes. En quant al dimensionat, és molt complicat establir uns criteris de dimensionat que siguin generals i que no estiguin referits a un edifici concret. I, per tant, senzillament, el que hem fet, el que vam arribar a la conclusió que era el millor que es podia fer, és fer servir els valors de transmitància tèrmica, considerant que l'anexa E, que és orientatiu del DBHE, de la versió més actual del 2019, publica, com a valors de referència, i veure quina és la resistència tèrmica que caldria aportar a través de l'aïllant, considerant un element constructiu bàsic
definit i traduir aquesta resistència tèrmica en gruixos d'aïllament per als diferents tipus de conductivitat tèrmica, des de les més baixes, els més aïllants, 0,030, els menys aïllants, 0,040. De forma que podeu tenir una primera aproximació, un primer dimensionat, segons la zona climàtica de la que esteu, de quin pot ser probablement el gruix d'aïllament que hauríeu de preveure en l'edifici. I si s'aparta molt, us aparteu molt d'aquests valors, doncs val la pena que us ho mireu amb una miqueta més de calma, que us ho torneu a repassar per veure si n'és que hi ha algun error o que, senzillament, doncs, està ben fet i ja està. Vull dir, aquests valors no són res més que orientatius. Pel que fa referència al criteri de selecció, i això és una cosa encara poc coneguda, hi existeixen algunes normes espanyoles, en aquest cas, i en d'altres països, criteris equivalents, on per cada una de les aplicacions i cada una de les característiques fonamentals, doncs, toleràncies, estabilitat dimensional, tracció, compressió, càrrega puntual, afluència, etc., quins serien els valors que es necessitaria i quins són característiques que no són ni tan sols necessàries. De forma que, doncs, que si tinc una coberta d'EC, doncs sembla que per una llana mineral amb una resistència a la compressió de 60 està bé, una resistència a la càrrega puntual de 50 newtons està bé, una classe de compressibilitat CP3 està bé, el WS en quant a l'aigua està bé, etc. D'aquesta manera, us permet o ens permetria als tècnics, amb un cert criteri, amb un cert rigor, veure si el producte que ens proposa el fabricant o que ens proposa el subministrador correspon a l'aplicació que nosaltres li pensem donar. Si és que sí, doncs perfecte. Si és que no, ens haurem de prendre algunes precaucions. Això no deixa de ser també una orientació. No vol dir que sigui ni obligatori ni l'única font d'informació disponible, però és interessant. Finalment, analitzem diferents tecnologies constructives. De façanes, considerem façanes amb aïllament amb façanes de doble full, façanes amb aïllament per l'interior, façanes amb aïllament per l'exterior, ja sigui amb façana ventilada o amb sistemes ètics o SATE. Analitzem en cada un d'aquests casos els diferents ponts tèrmics que generen i, a través de càlculs en dues dimensions, veure una mica quin pot ser l'impacte de pilars, de contorns de finestra, de registres de persiana, etc. El mateix que fem amb façanes, fem amb cobertes, aïllament per sota amb falsos sostres, aïllament per sobre amb terrats o aïllament sota coberta, etc. I per cada una d'aquestes tecnologies, el que fem és un anàlisi, un càlcul de dos tipus de criteri. Un tipus de criteri que seria purament de confort, veure quina és la temperatura superficial que tindrà aquest element constructiu en relació a la de l'aire. I si el salt tèrmic, la diferència de temperatura, és massa gran, vol dir que tindrem una sensació de paret freda o de paret calenta i que probablement els usuaris no estaran confortables. Aquest seria un criteri de confort. Un altre criteri seria un criteri purament d'estalvi energètic, és a dir, quants quilowatts-hora metro quadrat i any s'estalvia en funció de la resistència tèrmica de l'aïllant, de forma que permet veure si estem en una zona on encara hi ha un potencial d'estalvi addicional o no n'hi ha. Això representat en forma d'estalvi energètic o representat en forma d'eficàcia. Des de zero eficàcia quan no hi ha aïllament, a una eficàcia del 80-90%, que podrien ser eficàcies que podríem considerar acceptables. Això serien criteris purament tècnics, però per desgràcia les coses sempre són una mica més complexes i cal tenir en compte també alguns criteris econòmics. El problema dels criteris econòmics és que cal definir un escenari i aquest escenari és purament volàtil. Fa uns dies llegíem que el preu del petroli als Estats Units està en valors negatius, és a dir, que et paguen perquè el gastis. Vull dir, clar, això evidentment és una situació conjuntural que ningú s'imagina que sigui permanent, però els càlculs aquests no deixen de ser molt conjunturals. Però hem fet uns càlculs que són molt indicatius i que tenen per mi molt interès, és veure quin és el cost total, és a dir, el cost de construcció menys el cost o l'estalvi d'operació. De forma que veiem que, en el cas dels aïllants, són dels pocs productes
que tenen un cost total negatiu, vol dir que són un estalvi net. I aquest estalvi, que veiem que són línies que no arriben mai tampoc ben bé a una asímptota, ni tan sols a un mínim, la teoria diu que això passa per un mínim, però el mínim està molt més enllà de les resistències tèrmiques que hem analitzat. Hauríem d'anar a gruixos de l'espessor de l'ordre de metres per veure que realment hi ha un mínim i no un valor decreixent. I els temps de recuperació que puguem tenir de la inversió inicial. Està molt bé estalviar, però si m'he d'esperar 4 segles a recuperar la inversió, doncs probablement no sigui viable econòmicament. Per tant, val la pena tenir en compte això. I això s'ha fet amb 2 escenaris, tant l'escenari d'obra nova com l'escenari d'obra de rehabilitació, perquè en obra nova el cost de l'aïllant és pràcticament només el cost de l'aïllant, mentre que en rehabilitació hi ha una sèrie de treballs addicionals que s'han de tenir en compte. Finalment, com que els escenaris són conjunturals i per fer el càlcul hem escollit el que hem escollit, però podria ser discutible si no seria més raonable haver-ne escollit un altre, hi ha un capítol destinat a que veieu les formulacions que s'han fet servir per poder arribar a traçar els diagrames, per exemple, de confort, salt tèrmic en relació a resistència tèrmica, o d'estalvi total en relació a la resistència tèrmica, o d'estalvi percentual en relació a la resistència tèrmica, o de cost total i de temps de recuperació en funció de la resistència tèrmica. De manera que la idea d'aquest capítol és que l'usuari pugui construir-se el seu propi escenari i tingui les formulacions per poder fer els càlculs. Tots aquests càlculs es poden fer fàcilment amb un full de càlcul, vull dir, no sigui de grans complexitats matemàtiques, ja veieu que són 4 formuletes, són càlculs simplificats, però que ja poden donar una primera idea. No es necessitem en estadis inicials o per disseny o concepció d'edificis recorrir a eines de simulació energètica, com ho dic, a coses molt complicades, que tenen una validesa molt concreta per a un edifici, però no tenen una validesa genèrica per als elements constructius. I jo diria que aquest és el contingut del manual. Confio que us pugui ser d'utilitat, que sigui una eina de consulta que tingueu a la taula o al costat de la taula i que el pugueu fer servir i que us permeti aclarir algun dubte. Si teniu dubtes o algunes qüestions que vulgueu preguntar, doncs, o a través del xat, o si anem d'un en un obrint el micro, doncs les podeu plantejar. No veig en el xat cap pregunta, tampoc no veig que ningú s'animi a desmutejar el micro. Doncs, Jordi, per tu. Molt bé, si jo em quedaré fins al final, també per veure d'això. Si al final surt algun tema, doncs també estaré disponible per contestar. Molt bé, Josep. Moltes felicitats per la teva intervenció, perquè veig que ho has deixat molt clar. Molt clar, perquè no hi ha dubtes. Molt bé, doncs el que sí que et pregaria, doncs si m'ho has deixat... Molt bé, esteu veient tots el que és la nova presentació, m'imagino, eh? Si és que no, m'ho hauríeu de dir a través del xat, val? Bé, doncs ara fem el que seria un canvi de tema. Hem vist 2 manuals que ha realitzat el CATEP dins de la col·lecció de manuals d'energia, el de façanes i el de cobertes, que ara en la mateixa presentació que us vaig a fer per explicar-vos d'on es baixaran el que jo vaig a parlar, que són eines informàtiques, veureu també d'on podeu baixar-ho. Ara el que anem a parlar són d'unes aplicacions informàtiques. Unes aplicacions informàtiques que ha fet el CATEP. Una d'elles és d'aspectes energètics, ara en parlarem, i la resta, que també us haig de parlar, són més de l'àmbit del manteniment, però us els plantejo totes juntes perquè totes juntes fan un pack, un paquet. I si no, no s'entendria al final l'última de les eines que us haig d'explicar.
Bé, les eines que us parlaré són el llibre de l'edifici. El llibre de l'edifici web ja és una eina que fa uns anys que tenim en marxa, però us l'haig d'explicar perquè pugueu entendre, sobretot l'última de les eines, que és el programa i registre de manteniment, perquè es nutreix de totes aquestes eines. Aleshores, us parlaré del llibre de l'edifici web i de les tres que venen a continuació, que són les que hem presentat darrerament. El programa de rehabilitació web, el test energètic web i el programa i registre de manteniment web. A mà dreta veieu els seus iconos, que són els iconos amb els quals els trobareu de referència tant en la presentació com si visiteu la web o qualsevol dels documents que generem a la casa. Cada una d'elles està vinculada a un d'aquests iconos. Aleshores, totes aquestes eines formen un pack que ens serveixen per a gestionar el manteniment, o sigui, per a gestionar el que és els edificis un cop estan acabats. Aleshores, totes elles formen dos grans paquets. Un primer paquet que seria el que és la planificació, eines que ens ajuden a planificar, entenent com allò que és el que ens indica el que s'ha de realitzar, què és el que haurem de realitzar, i una altra, la darrera de les eines, que és el programa programa i registre de manteniment, que ens dirà com s'ha de realitzar. Dins de les eines de planificació, les eines que hi ha són el llibre de l'edifici web, el programa de rehabilitació i el test energètic. El llibre de l'edifici, que és l'eina que ens ajuda a crear aquest instrument, el llibre de l'edifici és un instrument per a gestionar l'edifici, bàsicament el que avui aquí ens importa és la part on trobem les instruccions de manteniment, allò que ens serveix per a fer el manteniment preventiu, aquelles intervencions que s'han d'anar planificant al llarg del temps en l'edifici. En un món perfecte, en un sector perfecte, l'única eina que ens faria falta seria aquesta. Però en el nostre sector, i sobretot en els edificis residencials, que no existeix el manteniment, ens en cal d'altres, que bàsicament les tenim estructurades en dos. Una, que seria el programa de rehabilitació, com aquesta eina que ens ajudarà a fer aquest document que està dins de totes les qüestions vinculades al que és la inspecció tècnica d'edificis. Ara d'aquí un moment ho explicaré quan expliqui el que és l'eina. I, per tant, el que ens ajuda a posar l'edifici a zero. Totes aquelles intervencions que ens cal per tenir un edifici actualitzat. Després, un altre dels reptes que tenim en el sector és la millora energètica dels edificis, sobretot del parc edificat, que ho explicarem quan expliqui l'eina, però aquí és perquè vegueu de què van els tres paquets, que és el test energètic, que serà aquella eina que ens ajudarà a avaluar l'edifici i, per tant, establir què és el que li hem de realitzar. Test energètic, energia, programa de rehabilitació, tots aquells aspectes de conservació per posar l'edifici zero, llibre de l'edifici, tots aquells aspectes de preventiu, d'aquelles juntes, aquells elements que s'han d'anar renovant. Un cop sabem tot el que cal realitzar, necessitem una eina per posar-ho al dia, que és el programa i registre de manteniment. Sisplau, els que tingueu el micròfon, si el podeu apagar, perquè si no és que es fa molt difícil. Ho sento tot el so i se'm fa difícil poder seguir. Aleshores, el programa i registre de manteniment, repeteixo, és aquesta eina que el que ens permet és la gestió del dia a dia, en la qual programarem aquelles intervencions amb un horitzó de vista de 10, 15, 20 anys i any a any, totes aquelles intervencions que cal realitzar per l'any següent i aquelles que s'han realitzat durant l'any anterior. Aquelles que s'han realitzat durant l'any anterior és les que registrarem en el llibre d'edifici en l'apartat del registre. Per tant, com podeu veure, són un pack d'eines pensades per això, per la gestió de l'edifici un cop acabat. Totes aquestes eines estan a l'abast amb eines amb entorn web. Per tant, el que ens cal és un accés a internet. Es pot utilitzar doncs, una tablet, es pot utilitzar un smartphone o un ordinador, però el que ens cal és una connexió a web i aleshores doncs, funciona amb qualsevol tipus de navegador, és compatible amb iOS, Android, Windows... Bueno. Per tant, el que heu de saber és que no és un dispositiu que tindreu en el vostre ordinador, sinó que és un dispositiu que us heu de connectar a través d'internet. On podeu trobar aquestes eines? Heu d'anar a la pàgina web del Col·legi d'Aparelladors i Arquitectes Tècnics i Enginyers d'Edificació, apavcn.cat, i heu d'anar a l'apartat Servei al Col·legiat. Dins del Servei al Col·legiat, Centre de Documentació. I dins de Centre de Documentació, Biblioteca Digital.
dins de la biblioteca digital i en tots els recursos que anem generant en la casa. Els documents a l'abast, els manuals de diagnosi, els manuals d'energia, aquests dos manuals que ha explicat el Josep, si us els voleu baixar, us els podeu baixar d'aquest apartat que diu Col·lecció Manuals d'Energia. Aquests manuals estan en PDF i en format paper. Aquests dies, que estem tots confinats, doncs si el voleu accedir a ells, hi haureu d'accedir en PDF, que és gratuït per als col·legiats. Després teniu la col·lecció dels apunts tècnics i aplicacions informàtiques. En aplicacions informàtiques és el lloc on tenim totes les aplicacions informàtiques que va fer en el col·legi. Les que avui veurem seran aquestes quatre. D'aquelles que hi ha, només veurem aquestes quatre que formen aquest pack. Bé, anem a veure la primera. El llibre de l'edifici, que ja us he dit abans, que aquesta ja porta un temps en marxa. Aquesta eina, repeteixo, la podeu baixar del lloc que us he dit o aquí teniu també, us he posat l'enllaç, que tindreu aquest PDF, doncs, que també té hipervincles que podeu clicar al damunt o, en aquest cas, us he posat l'enllaç. Està operativa des de l'any 2016 i a hores d'ara doncs, ja tenim 1.575 llibres de l'edifici amb el qual el que sí que tenim d'aquesta eina respecte a la resta, doncs un cert rodatge, val? Per saber doncs, una mica com està anant. Totes aquestes eines que us presentaré tenen un mateix format. Veieu que a la part superior dreta hi ha un apartat que diu, uns menús desplegables que diu projectes, tutorials, idioma, registrar-se, iniciar sessió. Veureu que en totes elles això ho aniré repetint, val? En el cas del llibre de l'edifici, per què serveix? Serveix per fer el llibre de l'edifici dels edificis d'obra nova unifamiliars i plurifamiliars, pels edificis terciaris nous i pels edificis existents unifamiliars i plurifamiliars. Per tant, són aquests tres tipologies d'edificis que podeu fer del llibre de l'edifici. I cadascun d'ells, quan el feu, heu d'entrar en cadascun d'aquests sectors perquè són documents diferents. Abans us he dit el tema dels menús, projectes tutorials, doncs en tutorials, en totes aquestes eines, trobareu un seguit de vídeos que us expliquen com funcionen aquests vídeos. Són uns vídeos curtets que us van explicant doncs, diferents aspectes de l'eina, com funciona, com se registra, bueno, aspectes que una mica us aniré explicant ara. A continuació, en totes elles, veureu que hi ha un apartat que diu idioma. Totes aquestes eines es poden fer en castellà i en català. Això és preferible que sempre ho decidiu a l'inici que el vulgueu utilitzar, perquè el que fa a l'hora de seleccionar l'idioma és canviar-vos tot el marc que utilitzareu per a fer l'eina. Però tot allò que vosaltres entreu, totes aquelles dades que entreu, quedaran registrades amb l'idioma amb el qual entreu. Això us ho dic perquè en alguns casos ens consulteu i ens dieu és que no m'ho tradueix, és que l'eina no tradueix, el que canvia és el marc, que pot ser en català o en castellà, però allò que entreu ho heu d'entrar en l'idioma en què voleu generar el document. El primer que cal per utilitzar l'eina i totes aquestes eines, veureu que sempre és el mateix. Són diferents les dades, però són el mateix. El primer que cal és registrar-se. El que us demana per registrar-se és nom d'usuari, cognoms, NIF, correu electrònic, contrasenya, que l'heu de confirmar, i us demana tipus d'usuari, tècnic competent o altres. El llibre de l'edifici el pot formalitzar, de fet, l'ha de formalitzar, en el cas d'obra nova, el promotor i en el cas dels edificis existents, la propietat. Si ells no saben formalitzar-ho, hauran d'encarregar amb algun professional. Aleshores, per això hi ha un altre que pot ser que no sigui tècnic. Però hi ha un apartat dins del llibre de l'edifici, que és les instruccions d'ús i manteniment, que han d'anar assignades per un tècnic competent. En el cas d'obra nova, han d'anar assignades pel director d'obra i en el cas de la resta, han d'anar assignat per un tècnic competent. Per això aquí us ho demana i sempre us recorda que l'apartat de les instruccions d'ús i manteniment han d'anar assignades per un tècnic. Un cop això, heu d'anar a l'apartat d'iniciar sessió. Un cop us heu registrat, heu d'anar a iniciar sessió. Heu d'entrar al correu electrònic i la contrasenya que heu habilitat quan us heu registrat. A partir d'aquí entrareu en una nova pestanya en la qual us apareixeran llibres de l'edifici si és que n'heu realitzat algun i si no us apareixerà una que us diu crear un nou llibre de l'edifici. A l'hora de crear un nou llibre de l'edifici us demanarà un nom, que és el que vulgueu crear vosaltres per identificar aquest tipus d'encàrrec, aquest tipus de llibre. Normalment és el nom del carrer o allò que vosaltres vulgueu, el vostre codi amb el qual guardeu la informació, etc. Un número de referència cadastral i el tipus, allò que us deia abans, nou plurifamiliar, nou unifamiliar, existent plurifamiliar, existent unifamiliar o terciari, perquè acabarà generant documents diferents. Un cop fet això, us envia a una plataforma de pagament. Per utilitzar aquesta eina, té un cost.
Val? Aleshores, ho envia una plataforma de pagament. El cost d'utilitzar el llibre de l'edifici és de 35,50 euros més IVA. Cada llibre de l'edifici. Per tant, cada llibre de l'edifici té aquest cost. Val? 35,50 més IVA. I es paga mitjançant tarja. Us emet una factura. Si voleu una factura a nom d'alguna empresa, doncs heu de donar les dades i ja està. A partir d'aquí, un cop hàgiu acabat el llibre de l'edifici, ara us explicaré com va el llibre de l'edifici, però ara per un moment per explicar-vos el tema de la facturació, un cop acabat el llibre de l'edifici, si aquest llibre de l'edifici el viseu en el Col·legi d'Aparelladors i Arquitectes Tècnics de Barcelona, se us retornarà l'import pagat per utilitzar l'eina. Aquests 35,50 més IVA, aquests 42,96 euros, se us retornen en la seva totalitat. I el cost del visat és gratuït en el cas de que en aquell mateix edifici hàgiu visat una ITE per un edifici existent o una direcció d'execució per una obra nova. I en la resta de casos, que sigui un encàrrec que us hagin realitzat, el cost de visat és inferior al d'utilitzar l'eina. Val? Això, si voleu, després al final, en el torn de preguntes, si no queda clar, però la idea és utilitzar l'eina té un cost, si després, a posteriori, s'és col·legiat i es visa en el col·legi, o surt gratuït o té un cost inferior al cost que té per a tothom. Aquest és una mica el resum. Dins de l'eina, doncs l'eina, el llibre de l'edifici, és una eina doncs, molt intuïtiva, que el que cal és tenir les dades que us va demanant i anar-les omplint. Aleshores, el que cal, sobretot en un llibre de l'edifici, és tenir les dades. Les primeres d'identificació, doncs, és identificar l'edifici, unes fotografies de l'edifici, un plan d'emplaçament. A posteriori, doncs, el que són les dades de quin han estat els agents de l'edificació, el promotor, el projectista, el constructor, els directors facultatius, coordinadors. Després, tot el que són les dades administratives, llicències, declaracions d'obra nova, tots els documents de garanties i les dades del que són cada una de les entitats amb els seus coeficients. Vale? Dades dels agents, dades administratives. Un cop acabat això, entrem al que és la part de la descripció constructiva amb la qual generarem tot el que són les instruccions d'ús i manteniment. Per fer això, teniu tot un llistat dels subsistemes amb què format l'edifici i heu d'anar clicant quina és la tipologia de la vostra construcció. Doncs en aquest cas, que teniu en pantalla, per exemple, veieu coberta, doncs si hi ha un terrat o si és un terrat transitable o una coberta inclinada, el que sigui, i els diferents productes amb els quals està confeccionat aquesta solució constructiva. I així, tot el que és la descripció constructiva. Hi ha alguns apartats doncs, que heu de donar doncs, unes dades que es demanen en el que és el llibre de l'edifici, doncs, les càrregues màximes admissibles de l'estructura o dades d'instal·lacions de consums. Val? Un cop heu fet aquest apartat, que aquest apartat és el que us he dit que l'ha de realitzar un tècnic, la resta poden ser administratius i els podria arribar a realitzar algú que sap quines són els apartats que ha de tenir un llibre de l'edifici que estan regulats en el decret 67-2015, però l'apartat tècnic cal ser un tècnic, perquè això cal ser un tècnic per saber com està construït l'edifici, quins són els productes que s'han utilitzat, etc etc. Fruit de tot això, què fa l'eina? Quina és l'aportació de l'eina? És que us acaba generant totes les operacions de manteniment. Aquestes operacions de manteniment us les fa amb una descripció, la periodicitat que calen realitzar les intervencions de manteniment preventiu, la referència normativa que estableix aquesta operació de manteniment i qui seria el responsable de realitzar aquesta actuació. Com veieu, hi ha una aspa de color en un icon de color blau. Això és per si vosaltres considereu que no la voleu, o sigui, es pot personalitzar això, i la voleu eliminar, la podeu eliminar, i teniu un apartat a la part inferior que diu afegir operació, o la podeu canviar. Voleu insertar qualsevol canvi en la descripció. Aneu a afegir, podeu copiar aquesta i fer el canvi que cregueu oportú i després eliminar la que cregueu oportú. Un cop això ho doneu per tancat, passem a una nova pestanya que és Documents, en la qual cal donar les dades de qui seran els diferents agents que signen el document. Per una banda, qui és l'autor del llibre de l'edifici, està formalitzant aquest llibre d'edifici. En el cas que us ho hagin encarregat i que cobreu per això, doncs podeu posar les vostres dades, sinó qui és el qui l'ha realitzat. I després,
l'autor de les instruccions d'ús i manteniment, que ja us he dit que en el cas d'obra nova, sobretot aquestes són aquestes personalitzacions que hi ha diferent, segons sigui el llibre de l'edifici, en el cas d'obra nova ha de ser el director d'obra, són les dades del director d'obra, i el que és el promotor, perquè és qui ha de formalitzar en obra nova el llibre de l'edifici. En el cas d'un edifici existent, aquesta imatge que teniu aquí és d'obra nova, doncs us sortiria signatura de la propietat. Propietat o representant, en aquest cas, la comunitat de propietaris. La part inferior, doncs, teniu de l'apartat d'arxiu de documents, tots aquells documents que estableix el Real Decret que hi han d'haver. Si n'hi ha algun que no teniu i no voleu que aparegui, doncs l'heu de clicar que no voleu que aparegui i no se us generarà. I finalment, doncs, el que cal és generar els documents. O genera el llibre de l'edifici i el manual de l'habitatge. Manual de l'habitatge, que és el petit manual per cada una de les entitats de l'edifici, que també ha d'estar dins del llibre de l'edifici. També ha d'estar en el llibre de l'edifici perquè dins de la gestió, en qualsevol moment, els responsables de gestionar el llibre de l'edifici se'ls pot demanar una còpia d'aquest manual de l'habitatge. I després també us aporta el que és un calendari de manteniment, per si voleu tenir aquestes dades de forma calendaritzada per anys, i sobretot aquest apartat XML que veureu al final per què serveix. Totes aquestes eines tenen una sortida amb XML, en format XML de les dades que serviran per a l'última de les eines que us ensenyaré avui per programar el manteniment. Això seria el que fa el llibre de l'edifici. Segona eina, programa de rehabilitació. El programa de rehabilitació és una eina que serveix per a donar resposta en aquesta missió que està dins de les tasques de la inspecció tècnica de l'edifici que estableix el decret 67-2015. Com podeu veure l'eina, ara us explicaré quines són, Com podeu veure, l'eina té el mateix format que la que acabem de veure. Projectes, tutorials, idioma, registre i inici. Aleshores, quan els edificis plurifamiliars o unifamiliars obligats a passar a l'AITE, més de 45 anys, han de passar a l'AITE, se qualifica les deficiències que hi ha en l'edifici i en funció, si les deficiències són lleus, importants, greus o molt greus, cal aprovar un programa de rehabilitació. Si són lleus o importants, s'ha d'aprovar abans de 12 mesos, en el cas de greus o molt greus, abans de 6 mesos. Què és el programa de rehabilitació? El programa de rehabilitació és aquell compromís de la propietat en realitzar l'obra. Un tècnic ha dit com està aquell edifici, però clar, cal, per una banda, fer una provisió econòmica per fer les obres i establir, posar per escrit què és el que cal realitzar i com es pensa fer, en una fase 1, fase 2, fase 3, etcètera. I això s'ha de fer per escrit. Per això ens demanen, en un període de temps, tenir-ho per escrit, aquest compromís. Quin és l'objectiu? Està en aquella part que veieu del gràfic del flux, en la part d'edificis sense deficiències, allí on hauríem d'estar i on només estan el 12,87% dels edificis a Catalunya que han passat l'AITE. Tota la resta estan amb deficiències lleus, importants, greus o molt greus. Per a realitzar el programa de rehabilitació, el decret no establia un model. Aleshores, el Col·legi d'Arquitectes de Catalunya i el Consell de Col·legis d'Aparelladors vam acordar un document, que és aquest d'aquí, que està en format PDF i que us el podeu baixar des de la pàgina web del Col·legi d'Arquitectes Tècnics. Però el que avui us estic ensenyant és una eina per fer-ho. Per què? Perquè ens pugui servir al final, en l'última de les eines que us ensenyaré, per a programar el manteniment. Com us he ensenyat en el document anterior, té un apartat de tutorials que són 4 vídeos que us expliquen com funciona aquesta eina. Són vídeos que els teniu en català o en castellà i que podeu també veure com es fa la presentació, el registre, com es crea un programa o com s'introdueixen les dades. Un altre apartat d'idioma, que igual com us he explicat abans, català i castellà, podeu fer aquest mateix document. I el primer que cal, igual com he explicat abans, és registrar-se. Nom d'usuari, cognoms, usuari, correu electrònic i contrasenya. Un cop us heu registrat, iniciar la sessió, correu electrònic i contrasenya. Si teniu ja alguns de realitzats, us aniran apareixent en el menú de pantalla. Si no, heu d'anar a crear un nou programa de rehabilitació. I també us envia a una plataforma de pagament. En aquest cas, diferencia entre col·legiats i no col·legiats. Això és un document que també ha de formalitzar, el programa de rehabilitació l'ha de formalitzar la propietat, però ha d'estar subscrit per un tècnic. Per això aquí diferenciem entre arquitectes tècnics col·legiats i arquitectes tècnics, qui sigui, que no està col·legiat en el col·legi. Les col·legiats tenen un cost de 15 euros més IVA i en el cas que hagin visat
com que està penjat d'una ITE, hagin besat una ITE en el nostre col·legi, en el Col·legi de Barcelona, el Col·legi d'Arquitectes Tècnics de Barcelona, té un cost de 7,50 € més IVA. Per tenir aquest descompte, cal introduir en l'eina el que és el número de visat de la ITE. I aleshores el cost, en lloc de ser de 15 € més IVA, és de 7,50 € més IVA. Per la resta, pels que no estan col·legiats, és 20 € més IVA. Un cop això, entrem en l'eina i és el mateix que heu vist en el PDF. Cal entrar les dades, identificar l'edifici, identificar el tècnic, identificar totes les dades que sortien del que era la inspecció tècnica de l'edifici, que tota inspecció tècnica d'edifici s'ha de realitzar amb una eina informàtica, com ja sabeu, i totes les eines informàtiques tenen una forma d'extreure la informació amb XML, tant la que és gratuïta de la Generalitat com la resta. Aleshores, si teniu aquesta informació amb XML, podeu anar en aquest apartat, seleccionar l'arxiu, XML, i el que fa és introduir-vos aquesta informació tota de forma automàtica. Teniu la descripció de totes aquelles deficiències que hi ha en la ITE, amb l'apartat d'observacions, quina és la qualificació d'aquella deficiència i en quin subsistema està establerta. Amb tota aquesta informació, què cal fer? Doncs establir les intervencions que caldrà realitzar. Aquella deficiència que tenim, doncs caldrà reparar-la de la forma que sigui, caldrà descriure què és el que cal fer, no? Reparar la façana o la coberta o allò que hàgim de realitzar aquí. El que hem de fer és establir la reparació, l'import econòmic que tindrà aquest, el preu d'execució material, el cost d'aquesta intervenció, els honoraris professionals, les taxes, si hi ha alguna altra qüestió, alguna diagnosi, alguns laboratoris, etc. Però al final tenir un total, un ordre de magnitud. Això en el programa el que fem és tenir un ordre de magnitud dels costos, o sigui, primer, establir, prioritzar les intervencions i tenir un ordre de magnitud perquè la propietat pugui provisionar aquesta intervenció. Com us he dit, el programa de rehabilitació és un compromís. Per poder-se comprometre, necessiten saber què han de realitzar, en quines fases munten aquests paquets, per tant, aquesta eina cal realitzar-la amb un diàleg amb la propietat i tenir un ordre de magnitud econòmic del que acabarà costant, perquè puguin anar a demanar una subvenció, un préstec o fer una derrama. Val? Aleshores, això permet muntar unes fases. Fase 1, fase 2, fruit d'aquest diàleg. Es munten en aquest apartat totes aquestes fases. I finalment, no forma part del propi document, però sí de l'annex, i podem tenir un document de planificació financera, que si sabem els fons propis que té la comunitat, les subvencions a les quals hagin demanat, etcètera, etcètera, el que ens fa és muntar un flux de tresoreria per poder anar planificant això en el temps, com podem anar fent aquesta planificació o aquesta programació d'aquest tipus d'actuació. I finalment, doncs, el que fem és llistar aquesta informació amb un PDF o també ens permet d'extreure XML perquè pugui ser llegit per la darrera de les eines que us presentaré avui. Bé, ja hem vist el llibre de l'edifici i hem vist el programa de rehabilitació. Anem a veure la tercera eina. La tercera eina és el test energètic. El test energètic és una eina per a realitzar el que seria una avaluació energètica de l'edifici. Allò que us deia al començament, tenir un coneixement, una idea de com està l'edifici energèticament per a poder planificar, ara ho veurem, per a poder planificar aquelles intervencions que cal realitzar en l'edifici. Tornem a veure que és una eina amb el mateix format que la resta que hem vist, amb els mateixos menús desplegables en la part superior dreta, de projectes, tutorials, idioma, registre i inici. Aleshores, tal com us deia, és una eina per a fer una avaluació de l'edifici i que la idea fonamental és acompanyar i ajudar a que la rehabilitació energètica es porti a terme. Per aclarir-nos una mica de conceptes, test, diagnosi, etc., us he posat aquesta presentació, aquesta diapositiva, per tenir una mica les idees clares. Quan parlem de diagnosi, almenys en tota la documentació que generem en el col·legi, ens referim a tota aquella documentació que parla de l'estat de conservació. Ens referim de diagnosi quan anem a mirar l'edifici, les seves diferents parts o les seves instal·lacions o el que sigui, per mirar el seu estat de conservació, com està a nivell de conservació. La resta, més vinculades als temes energètics, certificació, test o auditoria, que són conceptes diferents, la certificació energètica
seria per qualificar energèticament aquell edifici, el test energètic per tenir una avaluació i per establir en zones consells o propostes d'actuació, i l'auditoria energètica, que seria com el test energètic, però ja per a grans consumidors, per a edificis amb una complexitat ja més gran. Aquests són els quatre àmbits que hauríem de tenir sempre present, però sobretot que la diagnosi ens referim quan parlem d'estat de conservació. La resta, certificació, test, auditoria, per als temes energètics. Aleshores, tal com us he dit, el test energètic serveix per això de donar consells i establir propostes i, per tant, la finalitat que perseguim amb aquesta eina és conèixer l'edifici i poder acompanyar en la presa de decisions que hauran d'anar prenent al llarg del temps els propietaris de l'edifici. I això per a què? Doncs perquè en el tema energètic tenim un horitzó que fins ara teníem l'horitzó 2020, ara ja tenim l'horitzó 2030, però sobretot mirant en l'horitzó 2050, en el qual a nivell europeu perseguim tenir una economia descarbonitzada i en el qual l'edificació té un paper important. Si volem arribar en aquell horitzó al 2050, està molt bé que com a país es signin acords internacionals i s'arribin acords de descarbonització o que tinguem aquests objectius que anem establint, però nosaltres, cadascun de nosaltres, en la nostra comunitat, en el nostre edifici, com pretenem arribar-hi? Doncs en aquest horitzó és el que es dirigeix el test energètic, a poder conèixer l'edifici per a poder avançar en aquesta planificació. Això que us pot semblar, una mica, filosofia que puguem arribar a establir nosaltres, no és tan així, sinó que forma part de tot el discurs que ja podeu veure de planificació i programació tradicional del manteniment i que, per tant, ja el coneixíem en el nostre sector, però que a nivell europeu ja el comencem a tenir establert dins de les directives. La darrera directiva d'eficiència energètica, la 2018, en el seu article 2, ja ens fa una mirada, sobretot en els edificis existents, i diu, si volem arribar al 2050 amb que el sector de l'edificació faci una aportació important d'eficiència energètica, hem de mirar en els edificis existents. Si volem tenir-lo, necessitem tenir eines que ens ajudin a tot això. Està molt bé tenir la certificació energètica, està molt bé tenir la qualificació, però com hi arribarem? Aleshores, allí acunyen un concepte que parlen del passaport de la renovació energètica. Aquí jo, en aquest document, veieu que us dono damunt de les imatges dos documents linkats, són dos documents en anglès, que us expliquen què és el passaport de la renovació energètica. De què es tracta aquest concepte que planteja la directiva europea? No ens l'estableix la directiva. La directiva ens diu que és un sistema i que seria bo que s'adaptés a aquest sistema. Però alguns països ja han començat a aplicar-lo. El passaport energètic no és res més que un document en el qual establim un full de ruta, com arribarem al 2050, com el 2050 el nostre edifici haurà de ser descarbonitzat, haurà d'haver incorporat les energies renovables, haurà d'estar ben aïllat, l'estanqueïtat l'haurem de tenir correcta, haurem renovat finestres, etcètera, etcètera, etcètera. O sigui, com hi arribarem en aquell horitzó de tenir un edifici gairebé nul al 2050? Doncs li acunya el concepte passaport perquè entén que s'haurà de realitzar un full de ruta i haurem d'anar acunyant com un passaport totes aquelles etapes que anem passant. Nosaltres, en el que són les eines, en podem dir passaport o no, però ja veureu que ho hem encabit tot en el que és aquelles tasques que ja coneixem i que ja realitzem de programar el manteniment. Per tant, el test energètic de què ens servirà? Ens servirà de conèixer l'edifici i d'establir-nos el pla que haurem d'incorporar en aquesta planificació. Per fer tot això, haurem d'actuar en diferents elements, val? I aleshores el test energètic entra en tots aquests, l'envolupant, l'estanqueïtat, els sistemes de calefacció, les instal·lacions de calefacció, il·luminació, els aparells consumidors d'energia que tenim en l'interior, els electrodomèstics, generalment edificis residencials. Una aportació que fa important aquest document, que és una enquesta als usuaris per a conèixer la forma com usen l'edifici. No? Són un element fonamental, conèixer com els usuaris en els edificis que ja estan en ús, com estan usant l'edifici, per poder-los assessorar, acompanyar o donar-los instruccions perquè ho facin correctament. Evidentment, les facturacions, el coneixement dels cabals d'aigua que s'estan utilitzant en els diferents elements, instal·lacions, o també
o també aixetes, etc., aparells de consum, i també una petita part de temes d'acústica. Aleshores, com la resta d'eines, té quatre vídeos que ens expliquen el que és el seu funcionament en l'apartat de tutorials, de la presentació, del registre, de la introducció de dades, i un quart vídeo de càlcul de transmitàncies tèrmiques, que és un apartat que s'ha de realitzar en l'eina i que té un vídeo en concret perquè aquesta eina també us pot servir, a part de realitzar el test energètic, us pot servir per a el càlcul de la K sub G, de la transmitància que us estableix el nou document bàsic d'estalvi energètic HEU, que heu de calcular les transmitàncies tèrmiques, doncs si podeu utilitzar aquesta eina per a realitzar també aquest càlcul. Val? I veureu que en l'hora de generar el document el podeu generar només específicament per això i el podeu utilitzar en aquest cas en projectes. Val? I per això té un vídeo explicatiu d'això, en el cas que el vulgueu utilitzar per a utilitzar-lo en concret d'eines. Aquesta eina, a diferència de la resta, és gratuïta. Val? De la resta que us he estat explicant, aquesta és gratuïta per a tothom. I el que cal és registrar-se, això sí, totes les eines necessiten registrar-se de forma similar a la resta i un cop registrat entrem a l'eina. Hi ha un apartat en el qual ens apareixen si n'hem realitzat algun altre i si no entrem a crear un nou test. Aquest test primer ens demana unes dades identificatives de l'immoble i unes dades de la propietat. A partir d'aquí, si estarem treballant en un test de tot l'edifici, de l'edifici sencer, o també ens permetria doncs, de realitzar-lo d'una entitat. Imagineu que ens demanessin d'una entitat, d'un àtic, d'una planta baixa o d'una entitat de l'edifici que volen conèixer exactament només aquella entitat. El normal és que sigui per tot l'edifici, perquè ja us he dit que la finalitat és la programació de tot, però també l'hem plantejat que si alguna entitat vol fer-ho, pugui fer-ho. Per què? Perquè pugui ser també generador de canvi en aquest edifici. A partir d'aquí entrem en un apartat en el qual tenim tots el que són les dades que haurem d'anar incorporant perquè ens transmeti informació i, per tant, propostes de millora de l'envolupant tèrmica, la il·luminació, de l'ACS, dels altres aparells, dels hàbits i gestió de l'edifici, factures i consums i certificació energètica. Per realitzar-lo, a part d'altres jornades específiques en les quals explicarem en concret com es fa, s'ha generat un manual dins d'aquesta col·lecció del manual energètic que ja el tenim redactat, ja el tenim maquetat i que en molts pocs dies el tindreu dins de la part de col·lecció energètica. S'estan acabant els últims serrells de maquetació perquè el pugueu tenir. Amb tot això del confinament també ho hem endarrerit tot una mica i no l'hem pogut tenir pel dia de Sant Jordi, que és el que preteníem tenir-lo, però en molt pocs dies el tindreu al vostre abast, perquè ja us dic que està totalment acabat. És un document de 175 pàgines, per tant, és un document força extens per explicar-vos tot allò que cal realitzar en el test i en el qual trobareu aquests documents també de checklist d'inspecció. Per tant, ja us estic avançant que hi ha un checklist, uns documents que cal anar omplint, val? Per a en el que és la fase d'inspecció de l'edifici, que cal anar omplint perquè són dades que s'han d'incorporar en el que és l'aplicació informàtica. També depèn del tipus d'edifici, però quasi tots, doncs necessitarem alguna mena d'aparells per mesurar determinades qüestions, de la mateixa forma com ho fem en la certificació d'eficiència energètica, o un pelet més, perquè clar, aquí estem en una fase que anem una mica més enllà. Aquí el que volem és ja rehabilitar l'edifici i, per tant, d'aquí se'n generaran compromisos de rehabilitar. I, per tant, segurament requerirem doncs, d'alguns aparells que ens donaran algunes dades que ens permetin això acurar una mica més el que és la informació que traslladarem a la propietat. I a partir d'aquí doncs, hi ha tot unes qüestions, una documentació que cal aplegar, evidentment des de l'edifici que l'identifiquen, però també doncs, informació de pròpiament de gestió que ens pot traslladar informació d'aquell edifici sobre l'estat de conservació, si estan ja en passat, si li tocava la ITE, si ja l'han passat, quines deficiències han trobat. Això, tot això ens pot anar donant dades, val? Sobretot per saber què estan programant en aquella comunitat per a intervenir. I, per tant, si estan, pensem el cas, si estan intervenint o tenen pensat intervenir en la façana, doncs ja li dic, doncs estaria bé doncs, que hi ha aïllaments, finestres, no sé què, o cobertes, etc.
caldrà, evidentment, doncs, cal, per fer tot això, doncs, incorporar tot un seguit d'eines per a fer un aixecament gràfic que ens cal per a entrar dades en el que és l'eina. Unes altres, purament d'observació. Bàsicament, hem d'entrar i observar determinats elements, de, sobretot de sistemes, d'instal·lacions. Per tant, necessitem claus d'aquests armaris per poder inspeccionar i també facilita molt la feina el poder tenir, doncs, registres per poder observar. I finalment, evidentment, fotografia. Doncs necessitem tenir elements que ens permetin, doncs, smartphones o càmeres fotogràfiques o tauletes, etc., per poder tenir aixecament gràfic que també ens faran falta per fer el test. Ja us he dit que hi ha tot uns checklists. Aquests checklists ens ajuden a plegar aquesta informació que en el dia de la inspecció hem d'anar verificant i ens serveixen per veure que no ens deixem cap dada que després ens farà falta per a omplir. I ja us he dit que com que anem una mica més enllà del que seria una certificació, doncs segurament ens caldran eines per a prendre mesures i ens aporten dades. Una de les qüestions que ja us he avançat és tot un qüestionari que se'ls fa als usuaris per saber com estan usant, perquè se'ls pugui aconsellar i, per tant, corregir alguns mals hàbits o introduir consells o assessorament que permetin una correcta gestió del que és els consums energètics de l'edifici. Un cop tenim tot això, ja és entrar dades en cada un dels apartats de l'eina, de l'envolupant, de les instal·lacions, dels consums, i fruit de tot això ens hem de generar tot un llistat de propostes. Val? Propostes de millora del que és l'edifici. Aleshores, aquestes propostes, evidentment, tenen un nom, un cost, quin estalvi ens aporten, uns rolls d'amortització i unes emissions de CO2. I fruit de tot això acabarem tenint tot un llistat de propostes. Aquest llistat de propostes, cadascuna serà diferent, tindrà un cost econòmic major o menor. Aquella intervenció que pot tindre un cost major o menor té diferents aspectes d'estalvi d'energia majors o millor o menors, de petjada de CO2 o d'estalvi, per tant, d'amortitzacions, o d'estalvi, perdó, econòmic, d'estalvi econòmic purament en consums, o de períodes d'amortització. I fruit de tot allò ens acaba generant un document en el qual totes aquestes propostes ens apareixen llistades d'una forma visual que ens permetin, a part d'explicar a la propietat, doncs, ser-li més amena a l'hora de prendre decisions. Tot això s'acaba generant amb un document en PDF i també amb un document que es pot exportar a MixML. Val? Tota l'estona, si us heu fixat, sempre us heu parlat d'XML. Per què? Per arribar en aquesta última eina que el que ens permet és posar tot això en pràctica. Val? Programar i registrar. Aquesta eina és el programa i registre de manteniment, que és la quarta eina i l'última que us presento avui. Aquesta eina, com podeu veure, té un format similar a la resta: programes, tutorials, idioma, registre i inici, amb un apartat de tutorials amb 4 vídeos que us explica també, igual que la resta, com funciona aquesta eina i que, per tant, tots aquests tutorials us recomano que us els mireu perquè us dona una idea, una mica més de temps del que estic fent jo avui, de com funcionen cadascuna d'elles. Idioma català o castellà, podeu utilitzar l'eina en qualsevol d'aquests idiomes. Registrar-se, inici sessió. Com la resta, el primer que cal és registrar-se, nom, cognoms, NIF, correu electrònic i contrasenya. Un cop teniu això, correu electrònic i la contrasenya per poder entrar, i el mateix que la resta, si ja teniu algun fet, us apareixerà, i si no, heu d'anar, el primer que fareu sempre, us apareixerà en blanc, heu d'anar-ne a crear un. Un cop n'heu de crear un, us envia una plataforma de pagament. Aquesta eina torna a ser de pagament. I aleshores també distingeix entre col·legiats i no col·legiats. Aquí estem en una eina tècnica, purament tècnica. Aleshores, això sí que ho ha de realitzar un tècnic. I aleshores pot ser col·legiat o no col·legiat. En el cas que sigui col·legiat, el cost d'utilització d'aquesta eina és de 55 més IVA. Si ha avisat en el col·legi, si és arquitecte tècnic col·legiat en el Col·legi d'Aparelladors de Barcelona i Arquitectes Tècnics de Barcelona, i ha avisat una ITE en el col·legi, com que estem parlant d'edificis existents, si ha avisat una ITE, el cost és del 50%, el 50% de descompte. El cost és de 27,50 € més IVA. I per als no col·legiats és de 65 € més IVA. Envia una plataforma de pagament i un cop pagat amb la targeta, doncs ja es pot entrar en l'eina. Un cop hem entrat en l'eina, doncs cal entrar les dades de l'edifici, que identifiquen l'edifici que anem a realitzar, qui és la propietat i qui serà el tècnic que redactarà aquest programa.
A partir d'aquí, a diferència de la resta, és que, evidentment, podríem entrar-ho tot a mà, però per facilitar-nos la feina, i per això han de servir les eines, per facilitar-nos la feina, si tenim informació que ens prové del manteniment preventiu. Aquí, com que haurem de planificar tot el manteniment, ho haurem de tenir tot. El corrector i el preventiu. El preventiu d'on el traurem? Del llibre de l'edifici. Anem a examinar, anem a buscar aquest fitxer que ens sortirà del llibre de l'edifici i obtindrem tot el llistat de les operacions de manteniment preventiu. Si no, les haurem de clicar una a una, en el cas que no les tinguem. En el cas que tinguem un programa de rehabilitació, per tant, un edifici que ha passat la ITE, tindrem tot un seguit d'actuacions. Llibre de l'edifici, operacions, que fan operaris. Val? Programa de rehabilitació, operaris, i també hi ha inspeccions que realitzen tècnics. Programa de rehabilitació, aquí ja són actuacions, actuacions de rehabilitació o de renovació i millora de l'edifici. El mateix, examinar XML i baixarem totes aquelles intervencions, ara ho veurem, del programa de rehabilitació. I del test energètic el mateix, allà tindrem tot un llistat d'intervencions que s'hauran decidit de realitzar-ne algunes amb una periodicitat, anirem a buscar-les i ja ens les agafarà de forma automàtica, no les haurem de clicar en l'eina. Per tant, ens apareixeran llistades, val? Ens apareixeran llistades les de manteniment preventiu i les operacions de manteniment preventiu i les del corrector, a les quals caldrà, això sí, com que estem programant, establir el cost. En el cas del programa de rehabilitació pot ser que ja tinguem cost, però en la resta haurem d'establir el cost econòmic. Per tant, una de les tasques que calen en la programació és establir el cost econòmic i ja planificar any a any què és el que cal realitzar. Aquesta planificació pot ser a 10, 15, 20, o amb l'horitzó 2050, però també el que cal realitzar, què caldrà realitzar l'any que ve en aquest edifici, en l'edifici que tenim l'encàrrec. L'any 2021, què és el que caldrà realitzar? Tindrem el llistat de totes aquestes intervencions. Per què? Per plantejar-ho a la propietat o, en el cas que sigui una comunitat de propietaris, a la comunitat de propietaris, perquè en la reunió que faran a final d'any aprovin aquell llistat, aquell pressupost, aquelles intervencions, i el tècnic que gestiona aquesta comunitat o aquest edifici sàpiga quines són aquelles intervencions que l'any vinent s'hauran de realitzar. I a part, per una altra qüestió, que és donar explicació de què és el que s'ha realitzat en l'any en curs, què és allò que s'havia previst, el que realment s'ha realitzat, i allò que realment s'ha realitzat és el que s'ha de registrar en el llibre de l'edifici. El llibre de l'edifici, recordeu que hi ha un apartat en el quadern de registre en el qual se registren les incidències que hi ha en l'edifici, però també les actuacions i les operacions que es van realitzant en l'edifici. Cal registrar tot això. Per què? Perquè estem generant la història de l'edifici. De la mateixa forma que en un pacient es fa la història clínica, doncs en l'edifici ens cal tenir la història de les actuacions i les operacions que es van fent en l'edifici. Doncs les que realment s'han realitzat, no aquelles que hem programat, sinó les que realment són les que hem de registrar allí. Per tant, l'eina fa dues coses. Programar a llarg termini o a mig termini, la que hi ha en l'any següent i el document de registre de les que realment s'han realitzat per poder-les registrar en el llibre de l'edifici. Com ho fa? Doncs en el cas d'actuacions o intervencions que s'hagin de realitzar en l'edifici, doncs les podem tenir per fases, val? Perquè evidentment doncs, si hi ha moltes obres a realitzar, doncs caldrà realitzar paquets i per tant haurem de realitzar fases. I tot això finalment ho acabarem tenint en un calendari d'actuacions. Ens acaba generant, la idea és que acabem tenint un document molt fàcil a mode de mapa, val? De planell per tenir un ordre de magnitud, amb una sola pàgina tenir els pròxims 10 anys quines són totes aquelles intervencions, però clar, les tenim només senyalades quines són. I després tenim el document del detall, l'any següent, que és el que tenim que fer, l'any 2022, el 2023, etcètera, etcètera, etcètera. I finalment, a part d'això, té un document de planificació financera, molt bé, i això econòmicament com ho farem? Perquè, clar, a la propietat el que li interessa saber és, a part del que ha de realitzar, tots aquests costos econòmics, com hi farà front? Per tant, tenim un document de planificació financera de què és el que ens caldrà per a l'any 2021, 2022, 2023, etcètera, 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 etcètera. A part d'això, que això serien totes les eines, només aprofito per
ja i acabant ja una mica la sessió, algunes altres qüestions. Sapigueu que tots aquests temes de manteniment tenim una eina que està pensada i dirigida al ciutadà que es diu tècnic de capçalera, tècnicdecapçalera.cat, i podeu accedir des d'un enllaç en la pàgina web de la PAVCN o tècnic de capçalera, en lloc de amb C trencada, capçalera.cat, val? I és una pàgina web adreçada al ciutadà on trobeu tota informació per al que seria la gestió, que com ja bé sabeu, el perfil del col·legi per a gestionar els edificis, sobretot residencials, és el tècnic de capçalera. A part d'això, explicar-vos que dins de les col·leccions que us he explicat abans que tenim, només explicar-vos perquè sapigueu les pròximes novetats i, per tant, aquestes jornades, les pròximes que aniran apareixent, doncs tenim els documents que van fer el 2017-2018 de la col·lecció de manuals de diagnosi que es va iniciar als anys 90 de temes d'instal·lacions, doncs que sapigueu que aquest any està previst de que n'aparegui una manual de diagnosi i mitigació del gas radó. Aquí estem parlant d'edificis existents, per tant, diagnosi i mitigació del gas radó, no allò que diu el DBHS, la nova secció que està pensada sobretot per a edificis d'obra nova i rehabilitació, sinó aquí estem pensant en els que s'hauran de fer totes les actuacions en edificis existents, siguin quines sigui, i estem previst per l'any vinent d'actualitzar un document que vam fer l'any 98 sobre l'amiant, perquè tot aquest tema ha quedat ja una mica, el document de l'any 98, força antiquat, i té un horitzó bastant important tots aquests aspectes de l'amiant, de plantejar tot el que és el desamiantat dels edificis, que sembla que està avançant a nivell legislatiu. Hi ha tot aquest aspecte del Parlament Europeu que parla de l'horitzó del 2028, després ha parlat del 2032, del desamiantat de tots els edificis a nivell europeu. Aquí a Catalunya sembla que s'ha començat a muntar una iniciativa per part de l'administració per a plantejar com s'haurà de realitzar. A nivell espanyol, la Comunitat de Navarra ja ha fet un pla de desamiantat que en 12 anys ha de fer tot aquest desamiantat. Creiem oportú, doncs, generar un nou document per a actualitzar sobretot tot el que ha passat des de l'any 98. Penseu que l'amiant es podia utilitzar fins al 2002, o sigui que es va prohibir el seu ús el 2002 i el nostre document és del 98, amb el qual hem d'actualitzar aquest concepte. Sapigueu, aquest any, nou document del Garrador, farem una jornada quan tot això ja el tinguem, per l'any vinent el tema de l'amiant. I dins de la col·lecció dels manuals d'energia, avui el Josep us ha presentat el manual energètic de façanes i cobertes, tenim ja existents el d'auditoria energètica, el d'energia solar tèrmica i energia solar fotovoltaica, el test energètic que sortirà en breu, ja us he dit que està acabant-se els últims serveis i sortirà en breu, però després de l'estiu tindrem un nou manual, en aquest cas, d'aerotèrmia, i per a finals d'any esperem tenir un altre manual energètic de buits de façana, que seria aquest apartat en concret, o sigui, desenvolupat en concret aquest apartat dels buits de façana, tot el que és la protecció solar, la seva trobada entre buit sobre ple, bueno, totes aquestes qüestions que necessiten d'un anàlisi particularitzat, que aquest s'està redactant i esperem tenir-lo maquetat i editat per a finals d'any. A part d'això, només dir-vos que l'any passat vam, sobretot aquests aspectes que hem parlat avui, vam generar en el col·legi un informe sobre el manteniment edificat a Espanya, que també aquí teniu l'enllaç, o sigui, un hipervincle que el podeu anar a baixar, està penjat en la pàgina web del col·legi, per si us interessa doncs, saber de què parla i què diu i com està la situació a nivell del parc edificat. I això seria una mica tot. A partir d'aquí, ja el que sí seria és totes aquelles preguntes que pugueu tenir. Obrir el vostre torn, que podeu fer-ho a través del chat o, si voleu, us habiliteu el que és el micròfon i feu les preguntes que cregueu oportunes. Alguna pregunta? Perquè veig que en el chat no hi ha pregunta. No us animeu? Dels 41 participants no hi ha ningú que tingui cap dubte? Doncs bé, si no hi ha dubtes, si no hi ha preguntes, entenem que ha quedat suficientment clar. En tot cas, sapigueu que per part meva, en tot cas, sempre podeu consultar el que és l'àrea tècnica, tots aquests dubtes que pugueu tenir sobre aquestes eines o sobre el que són els manuals. I repeteixo, sapigueu que els manuals, això sí, els teniu al vostre abast de forma gratuïta pels col·legiats
en l'apartat que us he dit en format PDF i fins que no acabi tot això del desconfinament no podrem doncs, donar el servei aquest en format paper. Un cop estigui el desconfinament sí que ja hi puguem estar presencialment al col·legi, doncs podreu tenir al vostre abast el document si us interessa en format paper. Sí, sí que veig que hi ha una pregunta, no? Has dit que genera un arxiu XML a partir de l'arxiu de l'AIT. Com es fa? Molt bé, això no és de cap de les eines que hem dit avui. En aquest cas, si has utilitzat l'eina gratuïta que habilita l'Agència de l'Habitatge o qualsevol de les altres eines també ho fan, quan has acabat, generes un document en PDF que normalment és el document que entregues a la propietat. Recordeu que a l'Agència de l'Habitatge no se li entrega cap document ni en PDF ni de cap tipus. Val? L'únic que es fa és centra una instància en la qual es dona un codi alfanumèric de 4 lletres i 4 números que relacionen aquella sol·licitud amb la base de dades, amb la informació de la base de dades que vosaltres heu generat utilitzant aquesta eina. Però hi ha quan heu acabat el document, quan us diu que podeu generar el document en PDF, hi ha una icona en la qual us diu generar el document en XML. De fet, aquest document l'hauríeu de tenir sempre, perquè en el cas que us facin una revisió o en el cas de que aquests temps hàgiu de tornar a intervenir en aquest edifici, aquest fitxer XML és el que us permetrà poder tornar a obrir l'expedient en aquella eina. Doncs aquest fitxer XML és el que pot llegir una altra eina informàtica i obtenir aquella informació que li serveix per a poder realitzar el programa de manteniment que us acabo d'ensenyar. I tots aquests fitxers són els mateixos que extreu el llibre de l'edifici, el test energètic o el programa de rehabilitació. Per tant, has d'anar a l'eina, al portal generador de l'AIT, has d'anar a l'última de les pestanyes, quan has acabat, hi ha una icona que és fitxer XML i aleshores generar aquest fitxer. De fet, això ho hauríeu de fer sempre i en tots els casos tenir sempre guardat en el vostre entorn local, val, aquest fitxer, perquè transcorreguts 4 mesos, si no sol·licita, un cop hagiu tancat l'AIT, si no sol·licita l'AIT, queda esborrada en les dades de la base de dades. Per tant, aquest fitxer l'hauríeu de tenir sempre. Sí, el vídeo no ho sé, però el document segur que sí. Val? El vídeo haig de preguntar-ho, si estarà penjat. En principi... Sí, sí, també el penjarem. El vídeo també el tindreu penjat. I com a recurs, hi tindreu també les presentacions. Sí. Alguna altra pregunta? No? Doncs, si no hi ha més preguntes, veig que acabarem amb el temps, inclús 2 minuts abans del temps. Val? Aquesta sessió iniciava a les 5, havia d'acabar a les 18:30, són i 28. Si no teniu dubtes, doncs ho deixaríem per tancat. No sé si Josep vol fer algun comiat o dir alguna cosa. No, res, que moltes gràcies per haver-me convidat a aquesta videoconferència i bueno, espero que les eines aquestes que el col·legi posa a disposició dels col·legiats ens siguin útils a tots. Molt bé, nosaltres en aquest cas, si del col·legi donar-te les gràcies a tu per haver generat aquests documents, aquests, entre cometes, fantàstics, perquè per nosaltres els considerem bàsics, aquests documents, per poder fer totes aquestes feines que hem parlat avui en les eines. Si no es coneixen aquestes propietats, aquests conceptes que tu expliques en els documents, en molts casos serà difícil poder utilitzar aquestes eines. I per altra banda, doncs, animar-vos a que utilitzeu aquestes eines. Animar-vos a tots a que les utilitzeu. Res més. Donar-vos les gràcies per haver assistit a aquesta videoconferència. Gràcies a tots. I adeu-siau.